Em dic Stefan Hunigsfeld i vaig néixer l'any 1896 a Puławy, un poble de Polònia proper a Lublin. La meva família es dedicava al comerç i els meus pares van esforçar-se perquè els meus germans i jo poguéssim estudiar. Gràcies a una beca, vaig poder fer enginyeria electrònica primer a Txecoslovàquia i després a Àustria. A Viena vaig conèixer la Rosa, una jove estudiant de música, també polonesa, nascuda a prop del meu poble que estudiava al conservatori de la ciutat. M'hi vaig casar i vam tenir la nostra única filla, la Ruth. Jo tenia 24 anys i tota l'empenta pròpia de l'edat i no m'ho vaig pensar dues vegades quan l'empresa per la qual treballava em va oferir una feina a la seva delegació de Madrid. Espanya em semblava un país exòtic i massa llunyà, però el meu esperit inquiet em va empènyer a acceptar l'oferta. Així es va iniciar el camí que marcaria la meva vida personal i professional. Al Madrid dels anys 30, la meva dona sovint feia concerts per a la colònia alemanya de la capital espanyola. Però amb l'ascens del nazisme, l'any 1933, van deixar de convidar-la i fins i tot van deixar de saludar-nos. Els nostres orígens jueus eren un problema per a aquella gent. La nostra filla també va haver de deixar el col·legi alemany on estudiava. Amb l'esclat de la Guerra Civil Espanyola, la meva dona i la meva filla van decidir tornar a Polònia. Madrid no era un lloc segur per a ningú. La nostra família era jueva no practicant i encara que coneixien el jiddisch, parlaven habitualment el polonès. Es sentien tan polonesos com els seus veïns. La meva filla compartia jocs amb els seus cosins i cosines. Vam ser-hi un any i mig fins que vam decidir anar-nos-en a París. Ens acomiadàrem de la família sense saber que a molts no els tornaríem a veure. Per poder tornar a Espanya l'any 1939, vam haver de renunciar al judaïsme i batejar-nos a la Capella Espanyola de París. Va ser aquell fatídic 1939, quan els alemanys s'ocuparen Polònia i la nostra família va ser expulsada de la seva pròpia casa. Van haver de refugiar-se d'un lloc a l'altre i finalment amagar-se a Varsòvia. La meva tieta Cèsia treballava de metge dentista a l'hospital del gueto, però van ser descoberts i enviats a d'altres guetos i camps, des d'on reberem les seves darreres targetes postals. No vam poder fer res per treure'ls d'allà, perquè a l'Espanya de Franco s'havien promulgat lleis que contenien elements clarament antisemites. Van ser deportats i assassinats. La guerra va fer impossible que poguéssim mantenir el contacte amb la resta de família. Eren temps de censura i penúries. No podíem imaginar tot el que estava succeint. A l'acabar el conflicte vam anar descobrint la terrible realitat. Gran part de la nostra família havia mort. D'altres familiars i coneguts van patir sorts diverses. Un cosí va ser acollit per una família belga després que el seu pare fos deportat i assassinat a Auschwitz. D'altres van emigrar a Bolívia i es van acabar establint a l'Argentina i alguns d'altres a Tel Aviv, a Israel. L'horror del nazisme va fer que la nostra família hagués d'emprendre camins ben diferents i acabés escampada per països llunyans.
Em dic Margarita Ferrer. Vaig néixer a Madrid el 1916 en una família de profundes arrels socialistes. El meu pare era biòleg i metge. Als anys 20, la Facultat de Ciències del Mar de Barcelona li va oferir una bona plaça i van venir a viure aquí. Aquesta és la ciutat que m'ha vist créixer i compartir amb la meva família l'esperança que va suposar l'arribada de la Segona República i els anhels de llibertat que l'acompanyaren. Però la guerra ho va espatllar tot. La ciutat es va omplir de refugiats i els homes començaren a marxar cap al front. Procuràvem fer vida normal, però ens vam haver d'acostumar massa sovint a mirar al cel i córrer cap als refugis quan sentíem les sirenes antiaèries. De l'estranger, van venir milers de voluntaris de països diferents a lluitar al costat de la República en les brigades internacionals. Un dia vaig anar a veure'ls desfilar i allà vaig conèixer un noi, en Rudi. Era mecànic i havia nascut a Viena a principis de segle. Ens vam enamorar i allà va començar el nostre camí. En Rudi i jo ens portàvem 10 anys i per això el meu pare no volia que ens caséssim. La guerra va desfer la família i amb ma germana vam haver de fugir cap a França. Primer ens van portar al camp de Sant Cebrià i després a Argelers. Però tot i les penúries, sabia que en Rudi era a prop, ja que ell també havia creuat la frontera aquell febrer de 1939. L'havien portat al camp de Sant Cebrià, on s'amuntegaven gairebé 100.000 detinguts, i després a Gurs. Per fi vaig poder retrobar-me amb ell i vam marxar cap a la Savoia a treballar. Allà em va arribar la millor notícia. Estava embarassada. Després de néixer el nostre fill Eduard, ens volíem casar. Però amb l'esclat de la Segona Guerra Mundial, vam decidir anar a Àustria per continuar la lluita contra el feixisme. En aquell país, la Gestapo va detenir en Rudi i el van portar presoner a Viena i després a Auschwitz. A mi em van dur a Alemanya, on em feien treballar entre 14 i 16 hores al dia. Pel meu cabell negre em prenien per jueva i rebia tot tipus de discriminacions. Finalment, vaig saber que en Rudi era a Auschwitz des del gener del 1942. Després de molts esforços, vaig rebre la notificació en la qual m'informaven que l'Oficina Central de Seguretat del Reich a Berlín havia autoritzat el nostre enllaç. Ens podíem casar. Però aquest dia tan feliç l'hauríem de passar allà on el Rudi havia perdut definitivament la seva llibertat. Auschwitz era un indret horrible. Però els presos d'origen ari com en Rudi gaudien de millors condicions davant la resta de presoners jueus, gitanos o eslaus. La nit de noces la van passar al bordell del camp. L'endemà en Rudi m'explicà que assassinaven els jueus en cambres de gas. També em confessà que un grup de resistència clandestí planejava una fuga i que hi participaria. Vam poder estar els tres junts per unes hores i en Rudi jugava amb el nostre fill Eduard. Va ser una nit preciosa. Van ser les darreres hores que vam poder passar els tres junts. Finalment, algú va trair el grup de resistència i la fuga no es va poder dur a terme. En Rudi, juntament amb quatre presos, van ser penjats el 30 de desembre de 1944 a Auschwitz. Faltava menys d'un mes per l'alliberament del camp. Les seves últimes paraules van ser: avui nosaltres, demà vosaltres.